Anelina. Així, com des del fons de la mar blava surten dues blanques oles que en tropei, precipiten-se, avancen i s'encontren, i en perles se desfan al dar un bes, romput l'ullàs que nostre amor unia, en la mar s'encontraren del desdeny. I hola, et digui. I hola, me respongueres. I desferen-se en llàgrimes després. I és que, per molt ocult que el foc estiga del volcà de l'amor, cobert de neu dues mirades s'encontren, dos cors xoquen i rebenta l'oplor del sentiment.